La celebració de la festa de la Mare de Déu de Montserrat d'enguany torna a tenir un caire popular, tot i les restriccions per la pandèmia. Ha estat un any llarg per tothom, molt dur, especialment per als més febles. Com s'ha viscut a Montserrat? Com es veu el futur des del monestir? Parlem amb el pare abat de Montserrat, el pare Josep Maria Soler, a qui primer de tot li desitgem una bona festa de la Mare de Déu. Gràcies igualment, bona festa a vosaltres i a tots els que segueixen aquesta entrevista. Com s'ha viscut aquest primer any de pandèmia a Montserrat? S'ha viscut amb preocupació, en sintonia amb tota la gent que ha patit, en solidaritat amb tots aquells que han treballat per ajudar, per guarir, per acompanyar els malalts o els familiars dels malalts. S'ha viscut també amb molt contacte amb la gent. Al santuari no podia venir pelegrins ni visitants, però sí que a través de la retransmissió de les nostres celebracions, a través dels mitjans de comunicació, sigui streaming, sigui televisió, sigui ràdio, hi ha hagut moltíssima gent que s'ha unit a nosaltres i després també gent que ha demanat amb un monjo o amb un altre unes paraules d'acompanyament, de confort, que els ajudessin a il·luminar la situació que es vivia. I com es valora? Quina valoració en fa? Perquè ha estat dur també econòmicament pel monestir i per tot el recinte del santuari. Evidentment, per Montserrat a nivell econòmic ha estat una manca d'ingressos molt forta i, per tant, suposa un sacrifici per la comunitat. També la majoria de treballadors amb ERTE i en aquest sentit doncs, és un pes que portem i esperem que si això es pot resoldre dintre d'un cert temps, doncs ens en puguem refer també, demanarà un cert temps per tornar-nos a refer, però en tot cas ho vivim amb esperança de que podrem continuar endavant i continuar el nostre servei i la nostra missió aquí a Montserrat. Entendria que algú perdi l'esperança Sí, en un moment com aquest? Jo crec que les situacions que ha creat la pandèmia, sigui de malaltia i de mort, i sobretot els primers temps, una mort doncs, molt solitària, els familiars que no podien estar en contacte amb la persona estimada que estava greu o que s'estava morint, els que morien i morien sols, sense que ningú els donés la mà, per dir-ho així. Després, totes les conseqüències també a nivell econòmic i laboral que ha comportat la pandèmia, entendria que algú hi perdés l'esperança. Em sembla que és comprensible i molt humà que algú pugui perdre l'esperança. Però els cristians per què no hem de perdre mai l'esperança? L'altra cosa és aquesta, no? Els cristians tenim motius d'esperança, anava a dir, en totes les situacions, per difícils que siguin. D'una banda, perquè el nostre fonament és Jesucrist, i ell ens ha dit que encara que hàgim d'afrontar el sofriment, hàgim d'afrontar la malaltia, hàgim d'afrontar la mort, hàgim d'afrontar molts problemes al llarg de la vida, que això no té l'última paraula, que l'última paraula és sempre de la victòria del bé, de la victòria de l'amor, de la victòria de la vida sobre la mort. I això ens dona esperança, això ens dona coratge per continuar treballant i lluitant. Una persona que no va perdre mai l'esperança, l'esperit de lluita, va ser el bisbe Pere Casaldàliga. Quan no fa un any encara de la seva mort, què podem recordar del seu testimoniatge? Jo diria moltes coses. Podem, primer, la seva fe introntollable en Jesucrist, i en Jesucrist com a salvador i com a alliberador. Després, la seva coherència de vida. Era un home que vivia d'acord amb allò que creia i ensenyava i predicava allò que creia i allò que vivia. Per tant, la coherència és un element important que ens pot ensenyar. D'altra banda, també el treball per la justícia a favor dels desafavorits, dels descartats, dels oprimits. La confiança que en el fons del cor de les persones hi ha un racó de bonesa que es pot treballar i també que quan la gent de bona voluntat s'uneix per un projecte
és més fàcil d'aconseguir els objectius. Per tant, un treball, diríem, d'unió en l'àmbit de la societat, respectant la manera de pensar cadascú, però davant dels temes fonamentals i del que és fonamental per a la persona humana, treballar junts. I moltes altres coses. Realment va ser un home d'esperança. A la seva catedral tenia un gran quadre en una de les parets que es veu tot una corrua de persones, indígenes, treballadors, obrers, camperols, etc., que porten una creu, tots aguanten la mateixa, i al davant hi ha el Crist ressuscitat que els guia, com una manera de dir, encara que la vida sigui difícil, encara que el compromís per la justícia demani sacrifici, de vegades potser fins i tot jugar-s'hi la vida, jo vaig al davant, jo els porto cap a la vida autèntica majúscula. Els problemes d'aquí vindrà un moment que seran vençuts. Què destacaria de la visita del bisbe Casaldàliga a la Mare de Déu de Montserrat, que aquest any encara té més vigència? Ell va fer aquesta visita amb motiu del centenari del patronatge de la Mare de Déu sobre Catalunya i de la coronació. Evidentment hi ha una visita clàssica, que és la del bisbe Torres i Bages, que després el bisbe Carrera va relaborar una mica amb un llenguatge més posat al dia del segle XX. Torres i Bages estem parlant de principis del segle XX o de finals del segle XIX. Aleshores el bisbe Casaldàliga en va fer una de nova, se li va demanar que la fes, i jo en destacaria d'una banda el llenguatge. El llenguatge és un llenguatge molt més actual. La problemàtica per la qual prega la Mare de Déu també és una problemàtica més d'acord amb la situació actual de la societat catalana, però també hi ha una visió una mica més universal, més mundial. I en relació amb això en destacaria una altra cosa, que no prega només pel poble de Catalunya, també, i amb moltes de les intencions hi surt, sinó que té una visió molt més de tots els 5 continents de la Terra i una incidència, un incís fort en tots aquells que són marginats, que viuen en condicions infrahumanes, que estan perseguits, etc. Un llenguatge molt actual i molt encara en la situació, molt adequat a la situació que estem vivint en aquests moments a nivell de Catalunya i a nivell mundial. En la celebració de la festa, què li demana la Mare de Déu? Li demano moltes coses, i aquest any concretament li demano per tota la gent que encara pateix els fruits de la pandèmia, per tota la gent que en té cura i pels seus familiars. Li demano que entre tots siguem capaços de superar les conseqüències a nivell laboral, a nivell econòmic, que ha tingut o que té encara la pandèmia, i també que a nivell de Catalunya i de la situació present, que siguem capaços entre tots de trobar una sortida justa, equilibrada a la situació social i política que estem vivint. I encara li demano una altra cosa, que faci que molta gent descobreixi Jesucrist i el seu missatge de pau, d'amor, de justícia i d'esperança. Ens quedem amb aquest desig. Pare Abat, moltes gràcies i molt bona festa. Gràcies, igualment.